Després de sumar dues derrotes a la nova Creu Alta, el centre d'esport Sabadell ha tornat aquesta jornada al camí de la victòria, a San Fernando. El conjunt de Pedro Munitis visitava un dels rivals més forts de la categoria, però va tirar d'ofici i va endur-se els 3 punts de tornada. El San Fernando va protagonitzar les primeres arribades a la porteria d'un Emilio Bernat segur sota pals, que segueix demostrant un gran nivell. La rèplica arlequinada va arribar amb un xut llunyà de Diego Caballo, que va marxar massa desviat. Just abans del descans, Caixa va tenir una de les ocasions més clares, però ja la va evitar la diana del davanter bas sota pals. En la represa, Caixa va tornar a gaudir d'una nova oportunitat a l'àrea local, però la rematada va acabar al lateral de la xarxa després d'una bona centrada de Jacobo González. Els andalusos van seguir intentant-ho sense encert, fins que en el minut 63 va arribar el gol del Sabadell. A la tercera va anar l'avançuda i Caixa va enviar una centrada de Caballo al fons de la xarxa per fer el 0-1. Una darrera acció a l'àrea d'Emilio Bernat va arrencar les protestes locals. A poc més de 10 minuts del final, l'àrbitre va anul·lar un gol de Pedro Benito per un fora de joc posicional de Francis Ferrón. Al final, el centre d'esports va aconseguir sumar un triomf vital que el situa a 5 punts del descens i a 5 del play-off. Creo que hemos vuelto al camino de la humildad, del aquí y ahora, de enfocar solamente en lo que había que hacer y no en las consecuencias de que tiene ganar, perder o empatar, aceptando que eso puede suceder y que solamente tenemos que enfocar en lo nuestro, ¿no? Y de ahí que haya salido el partido que ha salido. Hemos tenido una gran capacidad de adaptación, no solo a las dimensiones del campo, sino al medio. Hacía muchísimo viento.